gràcies. I reprimir unes quantes preguntes per trencar una mica el gel, vale? Quina edat tens? 51 anys. Què vas estudiar? Fisioteràpia. A què et dediques? Actualment alcalde de Molins de Rei. Quants anys fa que vius a Molins de Rei? Tota la vida. Menys 2 anys. Que vas viure? Que a Barcelona. Okay. El 2000 i 2001. Tens fills? No. Quina va ser la teva motivació per fer política a Molins de Rei? Donar compliment a una vocació pública, a un sentiment d'ajuda i a, sobretot a una voluntat de millorar Molins de Rei i implicar-me amb el poble. Quines són les teves aficions? L'esport ha estat una part essencial de la meva vida i ara actualment el ciclisme, però també totes les arts escèniques com el teatre, el cinema i la lectura i viatjar. Tot el que puc, que és quan descobreixo món i distrec la ment també. Quin ha estat l'últim viatge? A Setmana Santa, 3 dies a Córdoba. Molt bé. Ui, joder, si la tenies fàcil. Escull un lloc a Molins de Rei. L'edifici del Molí. Per què? Perquè representa una part substancial de tota la nostra voluntat de millorar Molins de Rei des del 2011, en la recuperació d'aquest patrimoni, en la creació d'una nova centralitat i sobretot en el somni de tenir una biblioteca com ens mereixíem, i una biblioteca que ubicada en el Molí amb el projecte que estem fent, que estem finalitzant actualment, ha rebut doncs, forces reconeixements i ha mostrat el que pot representar per la cultura, per la lectura, pel jovent, per la igualtat d'oportunitats, el que és tenir una biblioteca a l'alçada com la que tenim en l'edifici Molí. Una que no vam poder fer, perquè creiem que són aspectes que els hi has de donar temps i al començament doncs, no teníem aquesta fortalesa per plantejar-ho i després la situació del Covid va endarrerir aquest plantejament, és un dels compromisos que portem en aquest mandat i que volem començar a treballar de forma immediata si tenim l'oportunitat, que és treballar per regular les zones verdes d'aparcament en els barris que més aparcament necessiten. Aquest sí que és un dels compromisos que vam adquirir el 2019 que no hem pogut avançar en aquest mandat. Crec que sobretot, més enllà de l'avenç que hem tingut amb molts compromisos que vam adquirir, sobretot una situació que en aquest mandat va ser extraordinària, inesperada i imprevisible, com és el fet de que l'Ajuntament es posés al màxim al costat possible i acompanyés a tots els veïns i veïnes en una situació com la de la Covid-19. Crec que aquí es va mostrar el millor de les entitats, de la gent de Molins de Rei, també dels treballadors de l'Ajuntament de Molins de Rei, i és quan, a més, vam poder parlar tots els grups i els representants públics i crec que aquí vam fer tots, des de la seva responsabilitat, vam fer el màxim de nosaltres mateixos per sobretot superar una situació que en aquell moment ens va unir. Apassionants. Crec que hi ha un problema, primer, no tant de Molins de Rei, sinó estructural de les ciutats i dels pobles actuals, que és la complexitat en la seva governança. Crec que la confrontació d'interessos no sempre reconciliables afegeix una tensió i una complexitat en la presa de decisions. El fet de que una part dels veïns només avantposin els seus interessos o els seus drets i sovint una part de la població oblidi els seus deures és el que complica i tensiona sovint molts serveis municipals. La solució sempre jo crec que és posar-se en el lloc de l'altre i és no perdre de vista la globalitat del municipi. Poso un exemple que és darrerament ens hem incorporat i jo vull destacar el positiu, que és que som l'únic municipi de l'antiga zona 2 del transport que almenys s'hem incorporat d'inici en el projecte i en el servei de bicicleta elèctrica metropolitana. L'únic municipi de la segona corona que s'ha incorporat al començament ha estat Molins de Rei. Això ha representat un benefici també en la mobilitat i un nou servei. El servei de l'àrea metropolitana, el que va ser dissenyat per en el començament, Molins de Rei tingués 6 estacions. I realment ha estat tant l'èxit d'aquesta proposta que de seguida han aparegut demandes en aquells barris que no tenen aquest servei. I això és comprensible. Ara bé, la fita de les millores dels serveis les hem d'anar conquerint progressivament, perquè sovint no podem tenir-les d'avui per demà totes elles. Si continuem parlant, per exemple, de mobilitat, també en aquest mandat hem complert el nostre compromís d'ampliar 365 dies de l'any
el que són les dues línies del transport públic MB1 i MB2. I també hem ampliat la freqüència de la MB3, que és la que connecta el nucli de Molins de Rei amb els nuclis urbans de muntanya. Tot i així, encara és insuficient l'oferta d'aquest servei en els caps de setmana. I això és el que haurem de continuar estudiant. Crec que la manca d'aquesta globalitat del municipi, de la globalitat d'avançar en diferents serveis sense que un resti possibilitats a l'altre i que tothom tingui aquesta part de comprensió de la velocitat en la que podem continuar avançant, això afegeix complexitat a la gestió. Com es resol això? Amb aquesta visió global del municipi, crec que efectivament el diàleg és importantíssim, l'escolta activa nostra també ha de ser una part de la nostra dedicació i després la cerca constant, no dic de consensos unànims, però si més no, dels consensos majoritaris que pugui haver en la població. En aquest mandat hem fet més diàleg que mai. S'han creat espais especials per tractar diferents temàtiques, diferents projectes estratègics de Molins de Rei abans que hi arribessin inclús a l'aspecte formal de les comissions informatives. Hem dialogat, hem explicat, hem obert canals específics. Si això és suficient o no, doncs és evident que per algun posicionament polític no és suficient. Ara bé, jo crec, tot i així, que depèn qui faci aquesta valoració, doncs també no pot escapar-se d'una valoració política. I no deixa de ser sorprenent que qui en aquesta campanya des de l'oposició s'està erigint en aquella força política que defensa el diàleg, que defensa l'escolta, que defensa la recerca d'acords, la primera proposta que hagi llançat els molinencs i molinenques sigui que no vol saber res de l'alcaldia actual i que els seus vots no estan per pactar amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. Crec que és una mostra més de la incoherència d'aquesta força política, que per altra banda no ens sorprèn, i és la que ha mantingut en altres projectes estratègics de vila. És la mateixa força política, Esquerra Republicana, que quan està al govern vota a favor del projecte de les Llicorelles i vota a favor de demanar uns diners pel Palau de Requesens i fer un centre del Renaixement, un museu del Renaixement, i quan està a l'oposició, doncs diu que no està d'acord amb aquell projecte i és incapaç de votar a favor de l'avenç d'aquell projecte. Molins de Rei necessita molt més que tres projectes en el proper mandat. I és una de cada ells, podria dir que la primera ja està a nivell d'equipament que solventaria la situació de moltes famílies, és, sens dubte, aquell equipament que hi hem abocat molta energia en aquest mandat i que serà realitat en el proper 4 anys, com és la nova residència de la gent gran. Residència que gràcies als seus professionals en aquest mandat ha fet un gran servei en èpoques molt dures, però que a hores d'ara és insuficient en tant en capacitat i qualitat de l'edifici per acollir els residents amb un grau de dependència important. Si parlem del que ha de ser la vila per viure i per gaudir, l'equipament nou i estrella que portem pel proper mandat és un nou pavelló poliesportiu per cobrir el dèficit que tenim d'espais de sala per a aquests esports. I si parlem de la vila més verda i més sostenible que volem, crec que l'avenç en els projectes de places públiques i de parcs que han de ser refugis climàtics i no pas illes de calor, és la identitat que hem començat a marcar en aquest mandat i que en els propers anys també ha d'avançar. Què hem fet? No, que construireu, 150 habitatges més a les Guardioles. No, el que diem són, t'explico, són 150 al proper mandat, que són 80 a les Guardioles i 70 a la plaça Llibertat. 70 a la plaça Llibertat? Sí, 80 i 70. Sí. Sí. Bueno, sí, els dos blocs de la R10 i R13 de les Guardioles, vale, són els que es cullen als 80, aproximadament, i 70 són els que estan contemplats a la plaça Llibertat. Vale. Per això diem 150, però més en zones i llocs precises. Vale. Pues 150 habitatges nous destinats a lloguer assequible, deixem-ho allà. Anterior mandat, també vau construir. Disculpa'm. En aquest sentit, tampoc són els 150 de lloguer, perquè la plaça Llibertat no pot ser tota de lloguer. Per què no pot ser tota de lloguer? Perquè a hores d'ara no ha entrat en el programa de l'Insol,
que sí que garantitza i permet que siguin de lloguer. El que hem aconseguit és que a l'INSOL, gràcies a l'Institut Metropolità del Sol de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, que ha rebut diners del Ministeri del MITBA de Madrid, és el que ens ha permès en aquest mandat fer els 61 pisos de lloguer assequible a les Guardioles, i és el que ens ha permès incorporar les dues parcel·les de les Guardioles que hem cedit a l'INSOL perquè aquests siguin de lloguer assequible. La zona d'habitatge públic de la plaça Llibertat no ha entrat en aquest programa i per tant en si ha de ser una operació que s'ha de sustentar financerament parlant. Clar, i per tant, llavors, en aquest sentit farem un mix entre habitatges de protecció oficial de venda i habitatges de protecció oficial de lloguer. Aquest marge no el té l'Ajuntament de Molins de Rei, en tant en quant el preu concertat del lloguer el marca la Generalitat de Catalunya. Dit això, també diem, per exemple, per la població jove, estem parlant d'un preu del lloguer assequible de 8,9 euros metro quadrat. Això vol dir que un habitatge de 59 metres quadrats està sortint a 550 euros al mes. És a dir, també a vegades podem veure com alguns comentaris de la població que llencen un preus que no són els adequats o no són els reals que després s'ofertaran aquests habitatges. Cal recordar que en aquesta promoció que sortejarem, la darrera que s'està fent, que sortejarem en el decurs del mes de juny, hi ha habitatges per diverses tipologies de població: joves, gent gran, monoparentals, i habitatges d'una habitació, de dues habitacions i de tres habitacions. No val com ens va passar quan s'anunciaven els pisos de venda, sempre dir que són els de màxim preu, perquè són els que tenen més dimensió, són habitatges de 90 metres quadrats. També n'hi ha de més petits, que són més assequibles per una part de la població. No, hi ha uns serveis socials que poden ajudar, hi ha unes línies que es poden explorar, i també cal recordar que la matèria i la competència en habitatge no és dels municipis. I per tant aquí també hi ha ajudes que s'estan mobilitzant darrerament, tant de la Generalitat de Catalunya com del Govern de l'Estat, en el que l'Oficina Municipal de l'Habitatge fa molta feina a l'hora de fer difusió d'aquestes ajudes i a l'hora de tramitar tots els expedients. És que depèn del nivell de renta. Però clar, un pis, per exemple, què seria per tu un lloguer assequible? O sigui, quantes persones haurien de viure perquè fos assequible? En aquest tipus de famílies segur que hi ha altres ajudes, més enllà del preu de l'habitatge, que ajudaran a aquesta família a accedir a aquest habitatge. Ajudes tipus? Com l'ajuda de 200 euros que està tramitant la Generalitat de Catalunya per lloguer assequible, o l'ajuda que està tramitant també el Ministeri del Govern espanyol, i ajudes que també tramita des de serveis socials, que tramitem des de l'Ajuntament de Molins de Rei. Hem, a nivell d'habitatge, en aquest mandat, per exemple, també hem incrementat fins a 8 habitatges d'emergència habitacional, fins a incrementar la capacitat de 10 persones que hi havia a l'inici de mandat, fins a actualment 46 persones que podem acollir en els habitatges d'emergència habitacional. Que sabem que és un altre col·lectiu, són aquells en els que se'ls ha de garantir un habitatge. I el lloguer assequible és el que estem promovent amb el lloguer assequible, en el que ja hi ha hagut un tomb en la política d'habitatge, perquè cal recordar que habitatges amb lloguer assequible a Molins de Rei no se'n feien des del 2007. Des de les darreres promocions que es van fer, tant per la gent gran com pels joves el 2007, en pastilles d'equipaments, no s'havien fet més habitatges de lloguer. Ha estat en aquest mandat que recuperem 61 habitatges de lloguer, que inicialment havien de ser de propietat i seran de lloguer, i que ja hem posat els fonaments per tenir 100 habitatges més de lloguer en els propers 4 anys. Si el pis és de 90 metres quadrats, la multiplicació de 8,9 euros per aquests 90 metres quadrats surten als 750 euros. Efectivament, molt per sota també del preu del mercat privat si anem a buscar un pis de 90 metres quadrats. L'Ajuntament té l'obligació de complir les normatives. Una altra cosa és quan, i això ha estat una reivindicació constant en aquest mandat des de l'Associació Catalana de Municipis, del qual he estat vicepresident, en el sentit de quan altres administracions legislen i obliguen a executar a les administracions locals si no tenim els mitjans per fer-ho. Per tant, el que hem de valorar és com quedarà finalment aquesta llei de l'habitatge. Benvinguda sigui la primera llei de l'habitatge en la democràcia. Fixeu-vos si ha estat complex el tema, que en més de 40 anys de democràcia no havíem tingut una llei de l'habitatge encara, i per tant, al moment que la tinguem,
doncs, com fem amb totes les normatives, estudiarem la seva aplicació i si tenim marge per declarar zona tensionada, com ho vam fer en el seu moment, Molins de Rei, per tal de limitar el creixement dels lloguers, així ho farem. Primer, deixeu-me... És a dir, totes aquestes mesures que en algun moment hi ha hagut alguna temptació per part d'algun grup municipal de dir que eren actuacions desconexes, improvisades i sense una lògica, els hi recordo que estaven totes marcades en el que va ser un dels primers documents estratègics que vam aprovar en aquest mandat, que va ser, a més per unanimitat, que va ser el Pla Local d'Adaptació al Canvi Climàtic. En aquí és on es veu tota la filosofia de totes les actuacions que hem anat fent al llarg d'aquests 4 anys. Per tant, què és el que més hem de fer? Doncs la continuar la implantació d'aquestes mesures. En acabar aquest mandat acabarem amb 9 cobertes municipals amb capacitat de generar energia. Una capacitat pràcticament de 300 kW, de 370 kW per generar energia des de les cobertes municipals. En aspectes d'eficiència energètica, què més hem de fer? Nosaltres proposem, primer de tot, una oficina de l'energia que assessori a tothom, a tots els propietaris, a les comunitats, en temes d'eficiència energètica i en temes d'estalvi energètic. Segona qüestió, ja fa un temps que estem treballant també per avançar amb els propietaris del polígon industrial del Molí, del Pla i ara de les Gicorelles, el que és el concepte de comunitats energètiques. A les cobertes municipals li hem de sumar la màxima totalitat de les cobertes de les indústries, dels polígons, per generar aquesta energia. Hem de continuar també amb l'eficiència energètica dels edificis municipals, és a dir, que generin energia, que consumeixin menys energia possible i que siguin edificis estancos energèticament parlant. A vegades algú posa en dubte que un canvi de finestres representava una lluita o una mesura del Pla Local d'Adaptació al Canvi Climàtic, i això és el que proposem nosaltres. Però més enllà de l'energia, també hem de parlar de mobilitat sostenible, que hem avançat moltíssim, però també d'aquest entorn natural que hem treballat per monitzar aquests refugis climàtics, aquests parcs, els arbrats. Aquí portem una mesura molt clara, perquè més enllà de la filosofia de les grans mesures, dels objectius, què portem? Doncs portem que en el primer any, en el 2024, volem plantar 307 arbres, que no és una xifra a l'atzar, és el número d'escocells que ara mateix estan buits, que han quedat documentats en l'inventari de l'arbrat, en el pla director de l'arbrat, i que volem restaurar en el primer any de mandat. Nosaltres hem fet per primera vegada en aquest mandat les franges de seguretat dels 3 nuclis de muntanya, estem fent els marges del municipi i a partir d'aquí la nostra competència passa per un manteniment dels camins, sobretot en un pulmó com és el Parc Natural de la Serra de Collserola, que històricament ha portat una política de prevenció d'incendis i d'extinció d'incendis que és la següent: la màxima accessibilitat i el més ràpidament possible qualsevol incendi que es pugui produir al Parc Natural de la Serra de Collserola. A Collserola hi ha incendis, hi ha força incendis al llarg d'un estiu. El que hi ha poc és poca superfície cremada fins ara. Això només s'aconsegueix amb una bona xarxa, amb una sèrie d'equips professionals i voluntaris a plena disposició de l'extinció dels incendis, i la resultant fins ara ha estat força incendis i molt poca superfície cremada. I aquesta és la nostra funció, més enllà de tota la coordinació que fem evidentment amb la resta de municipis del Parc Natural de la Serra de Collserola. Collserola continua tenint una xarxa de camins accessible, ràpid, per accedir a qualsevol incendi que pugui haver, perquè la feina s'ha fet. Pretendre treure tot el combustible que existeix als boscos i a la Serra de Collserola en forma d'arbrat és impossible. Collserola no és un parc urbà, Collserola és un ecosistema que a més nosaltres hem treballat per connectar-ho amb la resta d'ecosistemes, com el parc fluvial, amb la restauració, amb part de la Riera Vallderera, que s'ha d'incrementar, i per tant la feina de prevenció d'incendis a Collserola es fa força. És suficient sempre tota la tasca que es fa? No, que sempre podríem fer més. I de fet és els ajuntaments del Parc Natural de la Serra de Collserola que en aquest mandat hem denunciat l'incompliment reiteratiu de la Generalitat de Catalunya des que va entrar el patronat de la Serra de Collserola el 2010 en la seva aportació econòmica, que realment, si ara en comptes de 200.000 euros fos la mateixa aportació econòmica que fa la Diputació de Barcelona o l'Àrea Metropolitana de Barcelona, que és de 2,6 milions d'euros, doncs efectivament tindríem més diners per poder fer més i millor manteniment
del parc de la Serra Collserola. Ara bé, la recerca de l'eficiència total, no? De la màxima qualitat que voldríem, no treu que hi ha una sensibilitat ciutadana, que els dos darrers estius, en el moment que hem marcat que la població no era prudent que anés al Parc Natural de la Serra Collserola, ha respost positivament, i que hi ha una tasca, insisteixo, de professionals i voluntaris que estan diàriament vetllant per la seguretat del Parc Natural de la Serra Collserola. Es va presentar perquè també doncs, venim del mandat que venim de la situació que venim, i també cal dir que les competències tampoc són de l'Ajuntament, tot i que estiguem obligats a fer determinats aspectes. Crec que la sequera, primer de tot, hem de posar de relleu, primer, la manca d'inversions de la Generalitat de Catalunya des del darrer episodi de sequera greu i sever que vam tenir el 2008. En aquell episodi, que realment és quan es va fer la dessaladora del Prat i es van fer altres inversions, no hem avançat com hauríem d'haver avançat per evitar la situació en la que hem arribat actualment. El explorar totes les vies del cicle integral de l'aigua és el futur immediat que hem d'explorar en tant en quant la utilització d'un recurs tan escàs com és l'aigua. Experiències que recentment s'han posat en marxa, com retornar aigua regenerada a l'alçada des de la depuradora del Prat fins a la resclusa de Molins de Rei, ajuda a mantenir un caudal hídric del Llobregat. El projecte de Begamois, que executarem en el proper any 2024, que és precisament utilitzar aigua regenerada de la depuradora Sant Feliu per omplir els aiguamolls, és treballar per la sostenibilitat d'un recurs com l'aigua. Explorar vies, en el que jo crec que hi tindrem consens en el proper mandat, que és mirar de tenir una xarxa secundària, l'Ajuntament de Molins de Rei, o sigui, Molins de Rei, per tal de regar els parcs i per tal d'utilitzar aquesta aigua per la neteja dels carrers, doncs crec que serà una via més a partir de la qual podrem ajudar a aquesta màxima eficiència en la utilització de l'aigua. A partir d'aquí hem de ser conscients que perquè teníem aquelles inversions fetes i aquelles infraestructures posades en marxa gràcies a les inversions del 2008, que encara no hem hagut d'anar més en les mesures de restricció de l'aigua. Esperem que la situació canviï, esperem que les inversions que s'estan prometent cap als ajuntaments es compleixin i esperem que ara sí un nou enfoc en el cicle integral de l'aigua entri en funcionament per sobretot aquesta utilització mínima del que és un recurs tan escàs com l'aigua. El pla de sequera és el que s'ha d'aprovar encara i per tant planteja tota una sèrie d'inversions i tota una sèrie d'actuacions a la xarxa de Molins de Rei, que cal recordar que és un municipi que preferentment omple la seva xarxa d'aigua de boca, que diem, del nivell freàtic. És a dir, mantenim una connexió amb Aigües Ter Llobregat, però que no és la que utilitzem diàriament. És per això que hem hagut d'estar 8 setmanes sense poder fer servir l'aigua freàtica per fer les neteges dels carrers i el rec dels jardins. Han estat les 8 setmanes que ha necessitat la Generalitat de Catalunya a donar-nos permís a Molins de Rei i a 7 municipis més en poder anar a la depuradora de Gavà i del Prat, omplir els camions cisterna, i ara que sí que ja hem rebut aquest permís és quan dilluns, dimarts, dijous i divendres podem anar a omplir aquests camions i reemprendre aquestes tasques de neteja dels carrers que realment les darreres setmanes ens havia penalitzat en alguns barris. Això és el que hem de treballar a partir d'ara. I com ho farem i com ho finançarem? Bé, alguns s'estranyaven doncs, que amb la Generalitat de Catalunya no s'hagués arribat a un acord per tal d'aprovar el decret de sequera. I precisament, si el nostre partit no va arribar a un acord, és perquè no coincidia en dos aspectes. Un, que el primer que li interessava a la Generalitat de Catalunya era iniciar expedients sancionadors cap als ajuntaments, que creiem nosaltres que no era la solució, i dos, doncs que la Generalitat no aprovés un pla d'inversions per ajudar els municipis a tirar endavant aquelles solucions que els ajuntaments havien de desplegar individualment. Nosaltres, a partir de l'acord que s'hi van arribar els partits en el decret de sequera, estem satisfets que la primera mesura no sigui sancionar els ajuntaments quan ni la pròpia Generalitat de Catalunya ha fet el pla que li exigeix la Unió Europea,
I segon, confiem en aquestes inversions que puguin arribar, o aquestes aportacions de capital cap als ajuntaments, que ens han de permetre a nosaltres també afrontar aquestes inversions. Primer, treballar aquesta mesura que, com he dit abans, no vam treballar en aquest mandat, que és explorar i implantar la regulació de l'aparcament per residents, sobretot en aquells barris que tenim detectats que tenen major problemàtica, com poden ser el barri del Canal, com poden ser el barri de Pont de la Cadena. Segon, el nostre compromís amb l'aparcament a la plaça de Llibertat és inqüestionable. L'actual aparcament gratuït i que no és de rotació a la plaça de Llibertat s'ha d'eliminar perquè hem de fer allà els pisos de protecció oficial i això comportarà el soterrament d'aquest aparcament, que a més ha de ser un aparcament que ens ha de donar i ens ha de costar l'aparcament també a l'edifici del Molí, que ha de ser un nou pool d'activitat cultural, expositiva, de tecnologia 4.0, dels joves i també en algun moment d'alguna fira que hi puguem ubicar en aquest aparcament. I per tant l'aparcament de la plaça de Llibertat és un aparcament que ens permetrà mantenir l'aparcament malgrat l'activitat que puguem tenir al terraplè, cosa que ara no és compatible amb l'aparcament del mercat. Tercer, l'aparcament del mercat l'hem de senyalitzar millor. Aquí no és cert que a vegades no hi hagi aparcament, perdoneu, no és cert, en determinats barris sí, però hem de diferenciar en l'aparcament també el que és l'aparcament del que ve a treballar a Molins, el que és l'aparcament del resident de Molins de Rei i segons els barris, i de l'aparcament que ve com a atractiu comercial i de restauració a Molins de Rei. Quan aquest es posa en qüestió, el que diem és que al llarg d'un any potser el cartell de complert de l'aparcament del mercat es posa un dia a l'any o dos. Per tant, tenim un deure i una obligació també en assenyalitzar millor i difondre molt més també el pàrquing del mercat. Ara hem demanat una subvenció de fons europeus per la reforma del mercat lligada precisament a la mobilitat del centre i a la difusió del pàrquing del mercat. Per tant, són diverses línies les que hem de fer que han de complementar aspectes que ja hem anat fent en aquest mandat i en els darrers anys, que és sempre que podem guanyar places d'aparcament en superfície a Molins de Rei. Venim en un moment en el que en el barri de la Granja hem guanyat 40 places d'aparcament. Fa poc, amb una nova ordenació en superfície, vam guanyar places d'aparcament també a la zona de la carretera Caldes. I també, pel proper mandat, portem una proposta que és acostar al màxim un aparcament a la zona de l'estació de la Renfe amb l'obertura del carrer Amadeu Vives entre la Riera Mariona i el solar dels antics mobles Elefant, que és la urbanització més propera que ens cau al costat de l'estació de Renfe. I per últim, hem d'explorar l'alternativa a aquell pàrquing que se'ns sol·licita. Si fos necessari, a partir de la implementació de la zona verda, d'aquest aparcament dissuasori també a la zona del barri del Canal. Aquest és un clàssic de pregunta en el que es respon des de les dues vies. Allà on puguem posar carril bicicleta, farem carril bicicleta. Però sent conscients també que hi ha una part important del municipi en el que no és compatible mantenir l'ordenació actual i no hi ha espai per un carril bicicleta. I aquí és on llavors s'han d'ajuntar les dues mesures. Allà on sigui possible fer la continuació del carril bicicleta, i en això el carrer Primer de Maig, que ha de donar continuïtat al carril bicicleta que ens connecta amb Sant Feliu i connectar-ho amb el del barri, amb el carril bicicleta que hi ha al Lluís de Requesens i connectar-ho amb Felip Canalies és important, però això és igual d'important que establir els carrers ciclables on el que ha d'entendre, no ha de superar i ha de complir la normativa és el vehicle privat que ha d'anar màxim a 30 per hora, fet que ajuda a compatibilitzar els usos de la calçada, del ciclista i del vehicle privat. Això no ho podem fer en el polígon i per això és important el carril bicicleta al polígon, perquè l'agressió del camió del polígon és molt més important i crea molta més inseguretat al ciclista. Per tant, allà sí que és indispensable la dissociació del carril bicicleta amb el vehicle passat. Ens hem d'acostumar a que en el terme, o sigui, en el casc urbà, el cotxe no ha de superar els 30 per hora. I a partir de que el cotxe compleixi els 30 per hora, la situació es veu de forma diferent. Amb tot, vol dir això que no farem carril bicicleta? No, vol dir que estem implicats en allà on puguem continuar estenent la xarxa de carrils bicicleta.
Els patinets han d'entendre que són un vehicle més que han d'anar pel carril bicicleta o per la xarxa ciclable. El que ens hem d'acostumar és que el que no ha d'entrar en competència és en les voreres amb els peatons. Els peatons són les persones més sensibles i més vulnerables, sigui en plena capacitat o sigui amb algun tipus de pèrdua de mobilitat. No cal que sigui pèrdua de mobilitat, pot ser una persona gran, una mare o pare amb el seu infant. Aquest és l'element, diguéssim, en l'escala que més hem de preservar. Per això hem d'arribar a un pacte i per això hem de conscienciar que les voreres només han de ser pels vianants. Són les calçades que hem de començar a prendre i exigir que sí que han de ser compatibles entre el cotxe privat i altres tipus de mobilitat que quan van a 30 per hora totes van a la mateixa velocitat. El problema és quan algú se salta la normativa i es pensa que els carrers del poble són per anar a 50 o 60 o 70 per hora. Llavors tothom està en perill. Hem d'exigir, hem d'aplicar el fet que el cotxe, el casc urbà, no pot superar els 30 per hora. Vam signar l'addenda, per tant, a partir d'aquella addenda, el següent passa de ser de l'Ajuntament, en el que ha de demostrar la Generalitat que ja té l'edifici construït i que, per tant, haurà de començar a exigir que dels voluntats la Generalitat passi els fets i, per tant, ampliï el número de places públiques de la futura residència de la gent gran, del qual jo no entenc, jo no tinc cap mena de dubte que la Generalitat complirà, sigui hi hagi qui hi hagi a la Generalitat, perquè això no va de colors, això va de lleialtat institucional i això va de compromisos que ha adquirit l'Ajuntament de Molins de Rei amb la Generalitat de Catalunya. Doncs perquè no vam assolir el compromís de la Generalitat en la signatura d'aquesta addenda i precisament perquè hi va haver durant un any i mig on el departament que ens havia de donar resposta és el que, juntament amb el de Sanitat segurament, és el que més en estrès va estar, perquè tots sabem que la situació de la Covid va afectar. Jo no vull, diguéssim, no és que excusi ni no excusi, sinó senzillament vull ser comprensiu, vull mirar el futur i vull dipositar les esperances en el fet que l'Ajuntament ja té tots els fonaments per tirar endavant la nova residència de la gent gran, que hem assolit un cert nivell de consens entre tots els grups municipals, també amb aquells que diuen que no dialoguem, amb tots, i que crec que això és important i és d'agrair, i ho agraeixo aquí avui, en el sentit que estem en condicions. Primer, gràcies a l'avenç dels treballs que hem fet, de tenir a finals de maig el projecte executiu de la nova residència per aprovar. Dos, de tenir les condicions per al més aviat possible tirar endavant la licitació de la construcció i gestió de l'equipament futur de la residència de la gent gran i, si tot va bé, de fer efectiva una subvenció que hem assolit de fons europeus de 2,3 milions d'euros per ajudar a la construcció d'aquesta residència. La centralització de tots els recursos que ja tenim per a les dones i per generar aquesta igualtat d'oportunitats que ha de ser immediata en la nostra societat. Per tant, tenim tota una sèrie de recursos com el SIAT, com l'assessorament, com l'atenció, com la sensibilització, com els cursos, com els jocs de trobada, que el que plantegem és que hi hagi un centre de recursos on s'unifiqui tots aquests serveis i, si em permeteu, d'igual manera que plantegem que determinats serveis de la joventut i d'assessorament es situïn en el Molí Jove, que és el mòdul C del Molí, que tot just a final d'any també acabarà. Per tant, la potenciació d'aquest assessorament, d'aquest recolzament, de tot el treball que fem en sensibilització als instituts, de tot el que fem amb les entitats que treballen també la igualtat, és el que plantegem que doti i doni sentit a aquest centre de recursos per la igualtat. Això és el que hem d'estudiar. Tenim diverses opcions i estic convençut que serem capaços de trobar la ubicació d'aquest equipament. És que nosaltres, en el fons, hi ha determinats programes que el que plantegem és la continuació del que ja s'està fent i si de cas potenciar, perquè això ja existeix. I per tant, sí, estem veient com vells problemes i vells riscos, quan pensàvem que s'eliminarien i s'erradicarien, revifen en un determinat tant percent de joves, diríem, de manera encara més agressiva. Això que estem debatent tant últimament sobre la incorporació a la sexualitat mitjançant la pornografia
mitjançant les xarxes, sense una educació sexual de base, sense un coneixement, està fent que un determinat tant percent de joves, no?, doncs reprodueixin vells clichés i vells delictes que són malauradament el pa de cada dia. Per això, quan nosaltres plantegem, això es pot enfocar des d'una vila educadora, però també una vila feminista o una vila igualitària, són objectius que diem on efectivament hi ha determinats programes que conflueixen en l'educació, perquè és allà on els tenim els joves i els adolescents. Però també ho podríem veure des de la manera que plantegem reemprendre l'objectiu de tenir un pla educatiu de vila en el que realment tinguem i tota la vila faci educació per la nostra ciutadania. Què vol dir això? Que igual que fem recaure molts programes a les escoles, també hem de ser sensibles i hem de comprendre que molts altres actors de la vila són capaços d'educar i tenen ascendent en els joves. Si no ens podem oblidar de les entitats del lleure, no ens en podem oblidar de les entitats esportives, no ens podem oblidar de molts altres sectors que més enllà de l'horari formal lectiu tenen un paper educatiu. I això és el que plantegem, juntar-los tots en un pla educatiu per fer i fer un pas endavant en aquesta mirada educativa de tota la vila, on també podem entrar, si em permeteu, l'empresa. En aquest mandat hem potenciat com mai la FP Dual. L'Ajuntament, més enllà de ser el intermediari entre educació i empresa, ha passat a ser una empresa més en el que ara actualment contracta. Ofereix a 6 joves el fet que l'Ajuntament sigui el seu lloc de formació i de treball. El model sempre és el de la qualitat i el model és el que comencem a implantar ara de servei als ciutadans. Si el que em dius és quina manera de gestió farem servir en la prestació d'aquest servei, per nosaltres això és instrumental per aconseguir la màxima qualitat i la màxima adaptació d'aquell servei cap a l'usuari, que és el que ens importa a nosaltres. Ara, actualment, què s'està fent? S'està prestant mitjançant un mitjà propi. És a dir, no és que ho tinguem contractat a una empresa exterior, és que és un mitjà propi. El consorci que ens presta aquest servei és un consorci en el qual l'Ajuntament de Molins de Rei, però com l'Ajuntament de Santa Coloma i com l'Ajuntament, tants altres ajuntaments que hi formen part, són part actiu. És una extensió més de l'administració municipal, tal com és actualment la nostra empresa municipal Molivers. Si el focus es vol posar en la precarització d'aquest sector, on la precarització dels i les treballadores bàsicament d'aquest sector, hem de dir que estem obligats a mantenir un marc de relacions laborals i un conveni del sector, en el que segurament si nosaltres volguéssim anar màxims no ens deixarien aquells que ens fiscalitzen a nosaltres, com són l'interventor i com és el secretari. Crec que aquest és l'exemple d'aquells que confonem les il·lusions i les ambicions legítimes amb el marge de la maniobra que té l'Ajuntament i que en algun moment confonem, insisteixo, el que és la qualitat del servei cap a l'usuari o la usuària del que és realment un debat instrumental de l'Ajuntament, que és quina manera de gestió fem. Això està per veure, si és suficient i si no les ampliarem més. Cal recordar que ampliem 33, són 20 infants a I2 i 13 a NIU, fem un grup d'I2 i fem un grup d'IU. Hem de veure, pretendre eliminar el 100% de la possible llista d'espera és difícil quan vas a correcuita a partir de les decisions d'altres administracions. La nostra resposta l'any passat va ser doncs, una sèrie de mesures que no són les ideals que ens van permetre esmorteir o disminuir la llista d'espera de 55 famílies a 15. Tot seguit ens vam posar en l'ampliació dels espais per poder acollir més grups i per tant doncs que l'esforç que han fet els i les treballadores, sobretot les treballadores de les llars d'infants, aguantant més infants per aula aquest any, no s'hagués de sostenir en el temps. Per tant, jo aquest esforç l'agraeixo profundament a les actuals treballadores de les llars d'infants. De cara a l'any que ve, incrementarem més espais i
encara ens guardem doncs, determinats espais per si encara hem de continuar ampliant. Ara bé, la reflexió també és una altra, és a dir, i de nou es posa de relleu la confrontació d'aspectes. Una cosa és que sigui gratuïta, una altra cosa és que sigui universal. I el que dèiem nosaltres l'any passat és que la decisió que ha pres la Generalitat no és que les places de llars d'infants siguin universals i garantides per tothom. No és això la normativa actual. O sigui que ha decidit que les famílies no pagaven i que per això anava a esquenes de la Generalitat i en alguns casos, com el de l'Ajuntament de Molins de Rei, a major despesa per l'Ajuntament de Molins de Rei. No és el mateix que quan una família decideix anar a una escola d'educació infantil i primària on sí que l'administració té l'obligació de garantir la plaça perquè aquell servei sí que és universal. Mentre no es decreti les llars d'infants com una etapa educativa i universal, les administracions tampoc tenen l'obligació de garantir aquest accés. Una altra cosa és que és desitjable, jo sóc el primer que crec que és desitjable, però si això ho fos, la Generalitat ha d'entendre i comprendre que llavors és una etapa educativa de la qual les competències depenen de la Generalitat i, com diem sempre, és molt fàcil de regular quan llavors la incidència econòmica no cau en les esquenes d'aquella administració. I aquí és on de nou demanem lleialtat a la Generalitat perquè decreti, però també acompanyi pressupostàriament aquella decisió. Tot. És un pavelló que està pensat que sigui el que es diu un PAP3, és a dir, que permeti de forma transversal tres espais d'entrenament, seria com la pista nova de l'actual pavelló esportiu, i és un pavelló totes les seves plenes competències, vol dir un pavelló per entrenar i fer la promoció de l'esport entre setmana i també per recollir competició, que per cert, a més a més, és que els caps de setmana són tenim molts problemes per poder acollir tota l'activitat esportiva de competició. Per tant, és un pavelló, com la resta de pavellons, que tenen activitat d'entrenament, de promoció de l'esport i alhora acollien el cap de setmana la competició esportiva. Hem trobat una nova solució per la comissaria de Guàrdia Urbana, que ve també de pactes de govern i d'exploració d'altres mesures que no sabíem el 2019, que a partir de negociar amb altres responsables quan no estaven disposats, ara sí que estan disposats a vendre, i per tant el fet que al llarg d'aquest mandat doncs el propietari actual de l'edifici de Loto, que és l'organisme autònom de jocs i apostes de la Generalitat de Catalunya, ja ha mostrat la seva, diguéssim, decisió de no reprendre i no tornar a ocupar aquest edifici, per tant un edifici de 2.500 metres quadrats, que per tant i estan en disposició de vendre'l. Aquí és on apareix l'oportunitat per l'Ajuntament de Molins de Rei. En la globalitat que dèiem abans de Molins de Rei, en el que no sobren espais, falten espais, i per tant aquí sí que s'ha de tenir flexibilitat també per modificar aquelles propostes sense renunciar a tenir una nova comissaria i sense renunciar a fer pisos per la gent gran en l'actual comissaria, però sí que trobar-hi una nova ubicació que ens permet resoldre altres problemes i alhora ens permet alliberar tot l'espai de la carpa per ubicar aquest pavelló poliesportiu que tan necessari és pels propers 4 anys. No, ara de memòria no te la sé dir, sé que és un PAP3 i amb una grada per no sé si unes 400 persones, per tant un pavelló, insisteixo, plenament capaç d'acollir aquesta activitat, i estem en la fase de redacció del projecte. Idees, croquis ja hi ha, i per tant estaríem en disposició segurament en el primer semestre del mandat, en el segon semestre d'aquest any 2023, esperem de poder aprovar aquest projecte executiu. Quan abordem una temàtica, no? Quan abordem una regidoria, l'hem d'abordar des de quins programes fa, quines línies d'activitat emprèn i també quins equipaments té. En aquest mandat, moltes vegades ho hem dit, ha estat el de la recuperació del patrimoni. I per tant, hem posat els fonaments perquè en el proper mandat realment tinguem més espais dedicats a la cultura que mai. Haurem recuperat el Palau de Requesens amb aquest nou equipament que serà el Museu del Renaixement, però és que recuperarem tot l'edifici del Molí, que ens dona molta activitat. I si parlem a nivell d'equipaments, diem que en aquest proper mandat que iniciarem ben aviat, nosaltres plantegem que sigui de nou un equipament per la millora de les instal·lacions esportives. Pavelló, continuar amb la millora del Josep Reich,
actualitzar les instal·lacions de la piscina municipal, també veure la possibilitat d'ubicar noves instal·lacions per a l'atletisme a la zona d'equipaments de les guardioles. Si parlem de cultura, creiem que el que bàsicament hem de, el repte que tenim per la cultura en el proper mandat és posar en marxa tot allò que hem fet en aquest mandat. És a dir, és continuar donant-li sentit a l'edifici del Molí, continuar o promoure i establir les línies d'activitat del Museu del Renaixement, i això entenent les línies que hem començat en aquest mandat. Una línia de programació estable, de cultura que no havíem tingut mai, activitats i continuar recolzant activitats com el Festival del Terror, com la Setmana de Poesia de les Cases, o d'altres tipus d'arts escèniques que pugui haver, que també són importantíssimes. Més enllà d'això, a nivell de cultura, hi ha un cert reclam també, doncs, que allò que nosaltres ens vam comprometre fa 4 anys i que tampoc hem estat capaços de fer en aquest any, hauríem de ser capaços de fer el proper any, que és el Consell per la Cultura, i és mirar de trobar majors sinergies entre tots a l'hora d'abordar la cultura, que la cultura nosaltres també expliquem que són diverses potes, no? És a dir, tenim la cultura popular, però tenim la cultura que pot programar, la cultura, diguéssim, en majúscules, i després també un patrimoni que no hem d'oblidar, que també tenim un repte a l'hora de restaurar patrimoni que teníem pendent incorporar des de fa molt de temps i que ha estat precisament aquest mandat que ha passat a ser propietat pública, com l'ermita de Sant Pere Romaní. Nosaltres estem il·lusionats en reeditar aquesta àmplia majoria que vam aconseguir en el 2019, estem esperançats, il·lusionats, i confiem en poder ampliar aquesta victòria que vam assolir el 2019. Els molinencs ens transmeten, molinencs i molinenques ens transmeten que hi ha una satisfacció generalitzada amb els resultats de tota la gestió que hem fet. Nosaltres sabem que això no és suficient. El que sí que diem és que, partint de la credibilitat del que hem fet, el que demanem és de nou la confiança per continuar impulsant Molins de Rei, transformant Molins de Rei en la línia del que hem fet aquests 4 anys. Entenem que, a més, també hem posat els fonaments per continuar de forma immediata aquesta transformació de Molins de Rei, gràcies a, en part, a tots els projectes que hem anat parlant en aquesta entrevista. Nosaltres estenem la línia a tots tal com ho vam fer el 2019. És veritat que en aquestes eleccions hi ha una novetat que no existia el 2019, que és la presentació, tot i que no veiem, de la candidatura de Vox, amb la qual nosaltres sí que tenim una línia vermella. Amb la resta de partits, igual que vam fer el 2019, nosaltres estenem la mà. Amb la majoria de candidatures, en el moment que hem fet els debats, hi ha una àmplia coincidència de les propostes. I per tant nosaltres considerem que ningú és prescindible a l'hora de treballar i abordar la millora de Molins de Rei. I sí que és veritat que nosaltres el que fem és la pregunta a la ciutadania, és a dir, qui ofereix més confiança a l'hora de portar a terme aquest impuls i aquesta transformació per Molins de Rei? Nosaltres tenim la resposta. Creiem que el nostre equip, que combina renovació, il·lusió, experiència i credibilitat, és la millor opció. Per això nosaltres estem demanant el vot per la nostra candidatura.